El GP Noticias News, el GP dialogando con el Ayuntamiento de la Ciudad Condal de Barcelona. Les recordamos a todos ustedes que la retransmisión de este pleno del Consejo Municipal del 26 de septiembre, que efectúa el que les habla Ramón García a través de su cuenta aquí en el canal de YouTube de GPN dialogando con el Ayuntamiento de la Ciudad Condal de Barcelona, al igual que todos nuestros videos, tienen una duración de entre 8 y 10 minutos. Desde hace unas cuantas semanas, no sabemos por qué, desde luego es por causas ajenas a nuestra propia voluntad, no se carga todo lo que nosotros grabamos. ¿Será por intereses de multinacionales, de instituciones, de organismos? ¿Nos estarán censurando? No lo sabemos, señoras y señores. Pero nuestros vídeos duran de 8 a 10 minutos. GPN Noticias News, GPN dialogando con el Ayuntamiento de la Ciudad Condal de Barcelona. Imágenes de fondo del concejal de Esquerra Republicana de Cataluña. En este pleno del Consejo Municipal, a través de este y de todos los videos de GPN dialogando con el Ayuntamiento de Barcelona, usted verá unos links. A partir del segundo link, del segundo http://, que usted verá en este y en todos los videos de GPN dialogando con el Ayuntamiento de Barcelona, en Cataluña, en España, tendrá acceso a los puntos en el orden del día por escrito. El tercer link es para ver la sesión plenaria en directo y el tercer link es para verlo por archivo. GPN Noticias News, GPN dialogando con el Ayuntamiento de la Ciudad Condal de Barcelona, un servicio ofrecido por gentileza de los guionistas. Al frente, Mari Carmen Rodríguez Rocha y Ramón García. GPN Noticias News, conexión en directo, Ayuntamiento de Barcelona, GPN. Nosaltres creiem que el tren és un bon element per relacionar-se entre els diferents municipis i en tot cas ens sembla innecessari i sobrer que hi hagi un túnel viari i estem en desacord i en canvi estem d'acord amb el túnel ferroviari. I el segon aspecte, i seré breu, que voldríem aclarir, és que nosaltres, sobre la proposta que ha sortit en els mitjans de comunicació de l'ampliació de les rondes, no hi estem d'acord, sinó que nosaltres veiem la necessitat de que hi hagi una sortida de vehicles molt més important de la que hi ha ara en relació al port, però sobre allò que hem vist i només hem vist en els mitjans de comunicació com a ampliació de les rondes, nosaltres no hi estem d'acord. Moltes gràcies. El grup municipal d'Iniciativa per Catalunya té la paraula Elsa Blasco. Gràcies, alcalde. El grup municipal d'Iniciativa Verds Esquerra Unida valorem positivament aquesta comissió que de forma clara ha estat un marc de treball amb voluntat de trobar denominadors comuns entre tots els grups polítics. El valor d'aquelles propostes que tenen un acord unànim és que podem abordar una estratègia conjunta per afrontar el que efectivament són reptes de la ciutat. El nostre grup municipal vol posar especial èmfasi en les propostes dels tres vectors que conformen una part important de les tres polítiques mediambientals, com és l'energia, l'aigua i els residus, perquè entre aquestes propostes hi ha idees que fa anys que des d'Iniciativa Verds Esquerra Unida defensem i proposem i que avui formen part de les unanimitats del canvi cultural i polític. I en aquest capítol, en el capítol d'infraestructures per a la mobilitat, valorem que formin part de l'acord el reforç de les entrades ferroviàries de Rodalies a Barcelona, el foment del transport de mercaderies en ferrocarril, la ràpida execució i ampliació dels carrils Busbau que permeten l'entrada ràpida dels autobusos a la ciutat o la gestió coordinada dels aeroports del Prat, Reus i Girona. I sense deixar de posar tot l'èmfasi en els acords, també aquesta comissió ha evidenciat desacords, com molt bé s'ha dit en alguns moments ja de les intervencions. Els desacords d'Iniciativa Verds Esquerra Unida signifiquen una diferència de model en el model de mobilitat, motiu pel qual aquest informe no recull cap acord en matèria de xarxa viària. Iniciativa Verds no subscrivim un conjunt de projectes que al nostre parer no van en favor de la mobilitat sostenible. D'altra banda, el grup municipal d'Iniciativa Verds Esquerra Unida no avalem la proposta de construir un túnel ferroviari per Collserola. I no l'avalem perquè tenim el convenciment
que l'execució de les mesures ja planificades i pressupostades avui dia en matèria de transport públic entre Barcelona i el Vallès responen millor i més ràpid a un model en xarxa, de manera que no pensem que no justifica ni l'impacte que podria tenir sobre la Serra de Collserola aquest nou túnel ni el seu cost econòmic. Pel que fa a l'aeroport, ja hem dit que les ampliacions actualment en desenvolupament permeten satisfer l'augment de la demanda prevista fins a l'any 2025, de manera que no creiem necessari pensar en reserves de sòl per a més ampliacions. Els punts de trobada entre grups existeixen quan hi ha models semblants. Iniciativa Verds Esquerra Unida hem situat els acords quan la similitud dels models de ciutat ho han permès i hem expressat els desacords i sobretot les seves propostes alternatives quan els models de ciutat han estat diferents. Barcelona ha evolucionat amb un continu debat de models, al qual Iniciativa Verds hem aportat no poques tesis que avui són realitat. I això ha estat i és bo per la ciutat i estem convençuts i convençudes que ho continuarà sent mal li pesi el grup del Partit Popular. Molt bé, doncs 15 segons. No, senyor alcalde, senyor regidors, jo li vull dir d'una manera clara que hi ha molts acords amb majories diferents i malgrat estar a l'oposició jo només li vull dir, senyor alcalde, que nosaltres serem seriosos, coherents, poc ambigus i lleals amb l'aplicació d'aquests acords. Doncs jo els hi vull agrair a tots, ho vaig dir l'altre dia. A mi em sembla que aquesta comissió, per la rigorositat del treball, pel mètode en el qual grups polítics han escoltat també la veu solvent de tècnics i també per les conclusions, en el qual hi ha un ampli camp d'acord unànim. Jo també vull posar en èmfasi en què en molts casos s'ha descobert que el marc d'acord és potser més ampli del que pensàvem en molts temes molt importants. Per tant, això és molt bona base, en allà on hi ha unanimitat, allà on hi ha un treball i un procés per buscar acords, que certament difícil seria que en el 100% cinc forces polítiques estiguessin al 100% amb totes les coses d'acord. Jo els vull dir que aquest és un mètode i aquest és un document que ha de ser útil. Ha de ser útil per la ciutat de Barcelona, ho ha de ser pel debat metropolità sobre les infraestructures de l'àrea i de la regió metropolitana. Finalment, és una molt bona aportació que aquesta ciutat, representada a través del Consell Municipal, fa al debat de les infraestructures a Catalunya. GPN Noticias News, GPN dialogando con el Ayuntamiento de la Ciudad Condal de Barcelona aquí en Cataluña, en España, hasta dentro de unos instantes. Gracias a todos por estar ahí, GPN.